Al llarg de la jornada hem pogut repassar tots els eixos. Hem aprofitat també per repassar la situació del català en molts àmbits i és l'hora de fer unes conclusions, un petit resum de les intervencions que s'han dut a terme. A càrrec del Joan Ramon Soler, que és el vicepresident de la Fundació Catalunya i expert en dret lingüístic. Sí, més que conclusions, intento remarcar algunes de les coses que s'han dit que m'han semblat més rellevants, més que no pas conclusions. Per exemple, s'ha encetat la jornada amb la intervenció de la presidenta de la Fundació, de la directora general de Política Lingüística, Esther Franquesa, i ja d'entrada s'ha denunciat l'incompliment de la Carta. La directora general ha recordat la impugnació de tota una sèrie de lleis pel que fa als aspectes lingüístics i que estan pendents de sentència i que, bé, afegeixo jo, constitueixen una amenaça a aquestes sentències en el sentit que, per exemple, en el cas de la llei de consum, segons com sigui la sentència, pot comportar un retrocés realment important pel que fa als avenços en matèria de paisatge lingüístic de la llengua catalana, per exemple. I que la pràctica, deia la directora general, la pràctica jurídica, política i administrativa de l'Estat no s'adiu ni amb l'article 3 de la Constitució, tot sencer, no només el 3.1, i per tant tampoc s'adiu amb la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries. El professor Peter Kraus ens ha dit que els canvis en aquestes dècades han afectat la Carta i ens ha arribat a dir que l'han feta obsoleta. Ha dit realment coses molt suggerents respecte a la Carta. Kraus es pregunta si actualment la Carta facilita una eutanàsia lingüística, una mort dolça, més que no pas la recuperació de les llengües. A mi particularment m'ha sobtat realment aquesta reflexió i fa pensar realment. El context del moment de l'aprovació de la Carta ha canviat moltíssim, en el sentit que de 25 estats a Europa hem passat a 39 i la perspectiva després de 25 anys mostra canvis molt importants, com per exemple el canvi a la desaparició de la violència, en el cas de les minories com ara Euskadi o Irlanda, i en canvi s'ha revifat, en un sentit positiu, la sensibilització per als drets de les minories al llarg d'aquests anys. Fa 25 anys també he dit que hi havia una dinàmica federal a Europa i que en canvi ara tornen a predominar els estats de manera individual i la seva força de manera individual. El Comitè de les Regions no té cap poder ni cap perspectiva de tenir-ne i que hi ha una crisi de governabilitat. Bé, ha dit més coses, però per no allargar-ho, a continuació ha parlat el director de l'Institut d'Estudis Aranesi, en Josep Luis Sans, i ens ha donat unes xifres que, en fi, malgrat que la llengua està en un greu perill de desaparició, ha remarcat que és una llengua viva i en fi, ha donat algunes xifres que conviden a un cert optimisme o que es poden interpretar amb un cert optimisme. Pel que fa al comentari a la Carta Europea, ha dit que els informes del Consell d'Europa, les recomanacions del Comitè de Ministres no, però sí els informes del Comitè d'Experts, fan una felicitació pel reconeixement oficial de l'aranès, però esmenten en el cas de l'aranès moltíssims compromisos incomplerts. I ell els ha enumerat i els ha explicat. Pel que fa a Mercè Tedoro, ha remarcat molt que la situació del català als mitjans de comunicació no ha millorat pas gens gràcies a la Carta.
que ni l'Estat espanyol ni la Unió Europea no obliguen a compartir les quotes d'espai radioelèctric entre les llengües i no s'han aprofitat tampoc les novetats tecnològiques. El que més funciona, remarcat, m'ha semblat sentir, que són els mitjans desregulats i que com més llibertat, curiosament, més ús del català i més presència de comunitat lingüística. O els àmbits en què hi ha més llibertat, les xarxes socials, demostren que és on hi ha més dinamisme lingüístic. Realment també això convida a la reflexió. La Meies Ferrer ha comentat les dades de l'informe de política lingüística que ha acabat d'aparèixer de 2015 i jo voldria destacar l'afirmació que internet no ha mort pas la ràdio i que el 61% de les ràdios en català i que també la sent molt el jovent. Per tant, que és una dada positiva entre les altres més negatives que hi ha respecte a la televisió, etc. D'en Pere Mayans destaco que, curiosament, l'estat espanyol no exigeix ara el coneixement del català al professorat de les escoles d'Andorra, al contrari del que feia fa uns anys, i que és l'únic país del món on hi ha escoles espanyoles en què no s'exigeix el coneixement del país de destinació. M'ha semblat una dada realment curiosa, remarcable, negativa en aquest cas. I Marc Forcada, de Som Escola, doncs m'ha semblat interessant sentir que es creava aquesta plataforma de 40 entitats o de més de 40 entitats per fer front als atacs de l'estat espanyol contra la llengua, que era una entitat reactiva en el sentit positiu per respondre a cada atac contra la llengua a l'escola. Matilde Aragó ens ha fet una exposició, la seva experiència realment llarga en matèria de defensa de la llengua en un àmbit que he dit que era hostil i reclamava un suport enorme, una reivindicació, un suport enorme a l'administració catalana per fer esforços i prendre mesures perquè els joves professionals del dret mantinguin l'ús del català davant de les dificultats actuals. Eva Pons ha remarcat que les recomanacions del Comitè de Ministres del Consell d'Europa en els períodes que conclouen els cicles de seguiment de l'aplicació de la Carta Europea de les Llengües, aquestes recomanacions es van repetint a cada cicle de seguiment de l'aplicació de la Carta i que en el cas de les administracions els incompliments més repetits es refereixen a l'Estat. I considera que de la Carta, encara que no en parli, no els expliciti, en deriven autèntics drets. L'Estatut de Catalunya ha remarcat que anava en la línia de la Carta Europea i, en canvi, la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut va en la línia contrària a la Carta Europea. I també he dit que l'Estat, primer dit que no tenia una política lingüística en relació amb les llengües diferents del castellà, però sí que en realitat té una política lingüística que és en relació amb l'article 3.1 de la Constitució, que, com sabeu, proclama l'oficialitat del castellà com a llengua oficial de l'Estat i el deure de conèixer-lo. Pel que fa al Francesc Marco, em vull destacar la paradoxa que ha remarcat que l'Estat mostra com un compliment de la Carta lleis catalanes que ha impugnat el mateix Estat. M'ha fet gràcia aquesta paradoxa. I en Xavier Vila també ha destacat que l'Estat no fa un seguiment amb dades de l'aplicació de la Carta, però a continuació ell mateix ens ha donat un munt de dades i, per tant, per sort hi ha algú que sí que dona dades. I també, en un sentit, en aquest cas negatiu, doncs ens ha mostrat la cruesa de les dades que apareixen després d'aquest canvi social, d'aquesta immigració intensa que ha rebut especialment Catalunya,
i ha donat aquesta dada dramàtica que en 15 anys ha augmentat, si ho he entès bé, d'un 1 a un 25% la gent que no usa gens el català. Bé, finalment, en l'àmbit darrer sobre el domini lingüístic d'Isidor Marí, en remarco que l'afirmació que l'Estat fa prevaricació amb la Carta, la veritat és que no ha semblat una idea suggerent, per mi nova i interessant, i que fa obstrucció, no només prevaricació, sinó que fa obstrucció activa del seu compliment. Ha detallat incompliments en diversos àmbits que afecten la intercomunicació territorial i ha demanat, llegint també aquest important i interessant manifest de la Federació Llull, ha demanat una actuació a gran escala per explotar les possibilitats que dona l'existència d'aquests nous governs més favorables a l'entesa lingüística. I finalment, d'en Pep Cruanyes també em vull destacar el fet que encara ha augmentat l'acusació de prevaricació, dir-ne que em sembla que ha dit que era com un instrument institucional de l'Estat, la prevaricació en matèria de llengües diferents del castellà, i que, en fi, també ha recollit la idea, que em sembla que ja portava al cap, que la Unió Europea hauria de fer seva la Carta, tal com ja havia manifestat abans Isidor Marí. Jo voldria concloure també, si se'm permet encara, amb algun minut. Havia pensat, com era el moderador d'una dels eixos, volia aportar 3 dades, diguéssim, simplement com a curiositat que he recollit aquests dies, pensant a veure quina dada concreta. A mi m'agrada més que les macro, les micro, i vaig llegir a Presència d'aquest novembre que un periodista, el Manel Riera, transcrivia i comentava un text d'un altre diari que deia «La frecuencia con que se da el mismo caso», el d'obligar a una persona a parlar en castellà, en los organismos de justicia establecidos por el Poder Central en Cataluña, demuestra que ciertos funcionarios sienten una repulsión instintiva por el lenguaje catalán. El hecho natural de que los catalanes hablen en su propio idioma, als funcionaris les pone nerviosos i les torna irascibles. Aquestes 2 frases no fan referència, encara que ho pugui semblar, diu aquest periodista, a l'exjutgessa, feliçment exjutgessa ja d'Olot, Ana Maria Caballero, amonestada recentment pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per haver tractat amb poc respecte 2 advocadesses que parlaven en català en una vista que ella presidia. No hi fa referència, però si és que haurien perfectament, diu. El més curiós del cas és que aquesta frase que he llegit en castellà és de l'any 1921, es va publicar un diari que es deia El Autonomista. L'article arriba a aquestes conclusions després d'haver explicat el cas d'una dona, testimoni en una vista a l'Audiència de Barcelona, que havia parlat en català al tribunal, no pas per militància, sinó de manera espontània, segurament perquè en aquella època no sabia el castellà. La resposta del president del tribunal, relat al diari, va ser cridar-la a l'ordre i exigir-li que parlés en castellà. Un intèrpret li ho va aclarir a la senyora i el diari diu que hi va haver alarma i pànico de la buena mujer que exclamó sinceramente «Ai, pobra de mi, ara sí que riurem». Es veu que la resposta va fer riure tota la sala menys el tribunal. Bé, és curiós perquè ara això no podria passar, perquè segurament tothom sap parlar el castellà i només es podria fer de manera reivindicativa. Però és curiós que la llei en aquella època no ho deia pas, que es podia reprendre una persona pel fet de dir que no sap parlar el castellà, sinó que la llei d'enjudiciament civil o criminal del segle passat, del segle XIX, que era vigent en aquella època, doncs deia que los testigos sordomudos o que no conozcan el idioma español, era una testimoni, seran examinados del modo prescrito en els articles tal, i diu que se'ls hi ha de posar un intèrpret.
És a dir, que no se li podia recriminar el fet de no poder parlar en castellà, perquè has de recriminar una persona que sap una llengua, sinó que el que havien d'haver fet és posar-li un intèrpret. De fet, ja es veu, no sé, jo entenc que hi havia l'intèrpret i que li va dir que el tribunal que la recriminava per no saber parlar en castellà. I, de fet, és curiós perquè, examinant aquest cas, la llei d'enjudiciament criminal de 1882, que em corregiu els jutges i magistrats i advocats de la sala, perdó? Va ser vigent fins a l'any 2000, és a dir, que això estava vigent fins fa 4 dies. Però, curiosament, l'article 762 de la llei de 2003, que és vigent, encara, si no estic errat, diu: cuando los encausados o testigos no hablaran o no entendieran el idioma español, se procederá de conformidad con lo dispuesto en los artículos tal y cual, sin que sea preciso que el intérprete designado tenga título oficial. Bé, la qüestió és que això fa un segle que ja dura. I també volia comentar una altra cosa, si se'm permet. La Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries ordena a les parts vetllar pels mitjans adequats perquè les instruccions de seguretat estiguin també redactades en les llengües regionals o minoritàries. Per explicar l'estat espanyol que es compleix aquest article, addueix en el seu informe que tots els catalans sabem castellà i que, per tant, no cal utilitzar la llengua regional o minoritària. El comitè d'experts, en el seu informe, s'escandalitza davant d'aquesta resposta que mostra que el redactor espanyol no entén en absolut l'objectiu de la carta. Aquí tinc el text en què renya el comitè d'experts, m'hi remeto, però és del primer informe, això, de 2005. Crec que en aquella època governava el Partit Socialista. I, finalment, per acabar, avui s'ha parlat dels gitanos en algun moment, i llavors m'ha vingut al cap una idea que volia aprofitar per comentar aquí. Espanya també ha ratificat el Conveni Marc per a la protecció de les minories nacionals. Sí, aquest Conveni Marc és vigent a l'estat espanyol. I també hi ha uns cicles de seguiment. Li pregunten a l'estat espanyol: què has fet per això? I ell contesta. Però resulta que les respostes de l'informe de l'estat espanyol sempre parlen dels gitanos, no parlen dels catalans ni dels bascos. I de tant en tant el comitè d'experts li diu: escolta, també ens hem assabentat que ha passat això, que han tancat un diari en basc al País Basc, etc. Què passa amb els catalans i els bascos? I Espanya no respon. És a dir, que Espanya només reconeix com a minoria nacional dintre de l'estat espanyol els gitanos. Bé, només queda dir que des de la Fundació Catalunya Fons i des de les entitats que han col·laborat en l'organització del simposi, en els propers mesos farem difusió dels continguts i estudiarem i avaluarem la possibilitat de dur a terme algunes de les suggerències d'actuacions que s'han anat fent al llarg de la jornada. Només quedaria agrair-vos l'assistència i tancarem amb una petita nota musical a càrrec de Lúcia Mas. Lúcia Mas, que ella aranesa, de Vilanova i la Geltrú. Com a mestra, professora de música, com a tostem les digui als mainatges, en a Val d'Aran tutti em aranesi d'orígens diversi, en men origen en vilanoví. Quan hem vingut tot així, m'ha encantat el dibuix hagués de caucarrers que parle català i també caucarrers que parle occità. M'ha encantat assistir perquè he après força causes. Considero que vosaltres ets sabents de la llengua catalana
vulneració a legislacions, que coneixes clarament la Carta Europea, però no sai si tu estem vos brembats de que cada viatge que direts català també podries dir d'occità, perquè l'occità també és oficial en Catalunya. Jo soc mestra de català des de l'any 79, vull dir de l'EUS 40 anys. I mestra d'aranès de l'any 12, vull dir de 4 anys. Ell era la primera promoció de professors mestres en aranès, el qual vol dir que l'aranès és absolutament recent. En l'any 83 sí que caïna molt, Directora General de Política Lingüística, hi ha una sèrie de persones que en la Val d'Aran aconseguirem avui les normes ortogràfiques aprovades amb personalitats del món català i occità. Tostem que l'occità era aranès que ven de la mà dels catalans. Per tant, que us demani que no us desbrem de gaire, de que l'occità ven de la mà del català. Això no ve, no hi ha. El que és que us va cantar dues cançons, la primera que és popular i tradicional aranesa, que és No plures Tonet, i la segona que és de cosecha pròpia, tant era letra com era música, és a dir, els dius ens concediren la paraula. No plures Tonet, que hi verà Iranet, amics de Gujates, no te faltaran. Amics de Gujates, no te'n faltaran, que n'hi ha de ben guapes en la Val d'Aran. Quina nit més vera, quina nit més dolça, quan per a Ribera canten els pastors. Quan per a Ribera canten els pastors, en son llet de molsa, en son llet de flors, que hi trista ma cabana iré cometger, germans no les coneixi, els meus pais són el cel, com un audet de l'aire, canti entre els pastors, mon cor plen de tristesa, sense soleil ni flor. No plures Tonet, que hi verà Iranet, amics de Gujates, no te'n faltaran. Amics de Gujates, no te'n faltaran, que n'hi ha de ben guapes en la Val d'Aran. Abans de començar i acabar, 3 causes. Primera, que no vull més que aquest xaval digui que és el primer viatge que estem parlant aranès. Segona, que en la Val d'Aran, quan les multes no són en aranès, com les enes Mossos en català, no les fa. És veritat, a més, jurídicament, no sé què, però ja tal. La tercera, que cregui com a professor Isabel Marí, que poder que cal ficar-se dempeus. Els dius mos concediren